pugui veure, que jo pugui respirar. Quan estem tancats a casa, es reconcentra allà un clima que si un dia hi ha una espurna, petarà com Fukushima. Creia que l'olor de dona et feia venir trempera i quan està marejat li foto mala cartera. Però ets tan pobre i tan ruc que tens mosques dins el crani. No tens res, com Tarragona, pels jocs del Mediterrani. No és que sigui dona, i diu que és molt natural i que els pèls d'aquí a la boca la fan semblar molt sensual. Però si sembles una foca! Renta't això d'aquí sota que es va queixar la veïna que del tercer pis se sent la pudor de la petxina. Aquest abafarum no és la meva petxerina. És el mató que t'ha quedat a la punta de la sardina. Per què em faci bona olor tot el remei que tinc, filla? Fotre-li un raig de Chanel a tota la pipitilla. Potser sí que és veritat que no sóc de les més netes. Però bé que em vas al darrere per a tocar-me les tetes. Cloteu coll ha declarat un alto al fort permanent. I Sauleta me demana que destrueixi l'armament. Perquè m'has posat les banyes i amb d'altres te'n vas al llit. Fa un munt d'anys que dormo sola i m'hi he de posar el dit. Jo t'hi poso full. Però si te tracto com una reina, com la Sofia, més ben dit. Gràcies. Ara molt ho arreglarem i ho farem a cops de fuet. El ministre d'Ensenyament ha signat un nou decret. Ja no hi ha homosexuals que es toquin el cacauet. Els llibres de text d'escola passarem lo ganivet, que allò de ciutadania era com un cabaret. I si hi ha homes que s'enculen, ho hauran de fer en secret. O l'apunten a la polla els hi farem un torniquet. La família és home i dona. Sí, senyor. I Espanya una, no 17. Si no voleu anar a l'infern, del PP feu sol carnet, uns diumenges aneu a missa i ompliu molt el plataret, i amb això ja en tindreu prou per poder entrar al cel de pet. Jo és que sóc acròstic. Jo vaig a calaix. Tan fàcil, sigueu la dona, o estafeu la torri a dret, o feu regidors de Reus, com aquell de l'Alegret, i cobreu en un maset el que una família pobra menjaria un any complet. Si és una noia tan agraïda. Podreu anar a la professor tenint sempre el cap ben dret, cara neta i cul brut. Però a casa teniu bitllet i podreu donar lliçons de lo que és ser un bon ganxet. Senyor rector, dispenseu. Vos dau moltes lliçons, però el rou que no vol pagar ni IBIS ni contribucions. I sempre us demaneu quan fem la declaració que l'església marquem l'X per guanyar uns quants calarons. Jo la crisi no la noto. Enguany sí que he fet calés. Tot és gràcies a uns negocis que tinc amb dos amics més. El primer és amb Sor Maria. Hem muntat un ICA. Jo li robo nens d'aquí i ell em paga des d'allà. L'altre és amb un amic bisbe, no d'aquí, que és d'Alcalà. Es vam conèixer amb una sauna i no parem de... De què? De resar! Però aquest no és el negoci. Ara volem inventar una nova medicina i els mariques arreglar. Verge de misericòrdia, on anirem a parar? Fins i tot ara l'Obama, els desviats vol casar. Ai, molt negre i heu de formar una família. Mare i pare és lo normal. Heu d'aprendre, per exemple, a la família reial. Ai, aquells borbons són uns inútils. Són tots cosins germans. Ja no és de Dragot, i el Juan que mata l'elefant. I la infanta Helena. Deixem-ho córrer, nena. Fillo, no deuen prendre pastilles si pareixen com conilles. El papa diu que els condons i les pastilles són pecat i que els nens que envia Déu ja els cuidarem al bisbat. Però no posar el secundó, sí que és una aberració. L'aberració és jugar amb nens i fer-ho sense passió. Aquesta afició pels crios aviat s'anirà acabant, que li fotré dins la sotana un xiquet que es diu Froilans. No! Que amb una escopetada me farà el forat més gran. I com que em toqueu els trons, me'n vaig a buscar el batlle, que com que és més fill de puta, us fotrà tots a ratlla. Alcalde, quina cara! Quin semblant més preocupat, que vens d'un partit d'hoquei fa un any que no has cagat. Pateixo per la ciutat. Com també pot ser? Hi ha un grup de patgarteros que m'han muntat un merder. Deuen ser els de la CUP. No hi ha cap jardiner. Que són moros, xinos, negres
És igual, aquests no voten. No, senyor, que són d'aquí. I de naltros se n'en foten. Són tots gent del populatxo, ignorants i perdedors. Deuen ser mestres en vaga. Interins o professors. Anem a veure què passa, que no s'esbolotin massa. Au, doncs, fot-li aquest darrer. Aguanta ballar. Però després de nits d'insomni he trobat la solució. Ai, carai, que és un tou! Es torna de tecnador. La passada subvenció. Una felicitació. Una carta jo us envio el dia del vostre sang. Que així estareu distrets mentre la sang us anem xuclant. Retallaré en sanitat. També ho penso fer a l'escola. I si no m'ho deixeu fer, jo me'n vaig com el Guardiola. Si no us agrada i feu vaga, contra mi us manifesteu, us faré lligar els mugrons fins la punta del peu. Com us ha canviat el caràcter? Sempre us veiem amargat. Sembla que la mare d'alcalde, al seure, s'hagués clavat. Jo us agraeixo la carta que m'heu volgut enviar. Li farà bon servei, vaig per quedar amb la mà. Tinc la solució a la crisi. A veure. Tranquils, que no hi hagi pànic. No, no tinc res. Reus s'enfonsa, igualet que el Titanic. Estoy volando. Són naltros que passem gana, però que no hi hagi engany. Que a la CUP han dit que cobres 120.000 euros l'any. Jo em rento a la bassa nova si un dia vull prendre un bany. Que has contaminat l'aigua. Ara de l'aixeta en surt un recoll d'aigua olfactiva del mateix color que el suau, però amb gust de lavativa. Ja us dic que l'aigua de Reus compleix tota normativa. No té merda natural, sinó merda radioactiva. La ciutat està fatal, tot és ple de delinqüència. Me van fotre la cartera a la seu de Convergència. Si aquests fossin els únics, ja ho tindríem arreglat. Si abans tot estava brut, ara tot està emmerdat. Ja, escolta'ns bé, alcalde, si parlem de merdament, digues de veritat, qui mana a l'Ajuntament? Jo? El que us penseu? Menys l'Hipòlit als carrers, l'Alicia mana als urbanos i la Gomis tot lo de més. Però el Sorio, que és bon noi, va desficar cullerada i posar de professor als guardadors de la tronada. El mateix regidor Sòrio, nosaltres vinc a fer reunions, però no hi ha cap manera que ens doni uns quants calarons. Prou de balls i de bestietes. També hi haurà mesures. Marcant cuixa i pinyades al costat de les cornetes. I com que no van en boca els partits d'oposició, me vendré la funerària, les aigües i calma sol. He remodelat tot Reus. A la plaça he fotut bancs. I s'ha omplert el Mercadal, que han vingut tots els meus fans. Que no et venen a veure tu, que venen a comprar croissants. Que a Reus ja desespero que fan cua per comprar el pa. I m'han dit que allà a la Novo l'Esteban hi va anar a ballar. Del corral de la Patxeca n'heu llargat tota la gent. Sense que abans no tinguessin per viure un racó de cent. S'ha quedat a Tarragona l'Ikea dels collons. Tant que t'omplies la boca quan eren les eleccions. Tindrem les promeses de la campanya electoral. Com lo de no pujar impostos, que tu has ben passat pel ral. En bona hora ens n'adonem que votar-te, Pellicer, I és la mateixa merda que votar-lo pel PP. Ai, rector, que estan xiflats! Que tots aquests m'han calat! Per favor, doni consell per sortir d'aquest fregat! Com sempre fan els demòcrates, per arreglar aquesta baralla, vés-te'n a buscar la bossa i que hòsties els foti a ratlla. A la horda, Pellicer, ja em diran lo que et convé. Coño, feu molt mala cara. Ja no somriu com abans. Això és mal de cacauera, t'apreten massa els texans. Jo em pensava que ser alcalde era anar a fer inauguracions, a fer brindis al círcul, presidir professors. Però tothom ve queixats i a fer-me reclamacions. I aquests de dames i vells que ja em toquen els collons. Són una colla de jaios, que són mossó carronyero, tenen llengua de bareno, igual que el Tomàs Roncell. I les dames, unes truixes que no renten de fa dies, i les figues de gall d'indi, com la Marujita Díaz. Busco algú que sigui bèstia, els hi pegui fins la mort. Per això és una redada que calleu, si no una borra fotrà una gran cardada. Desde que hi ha el Felip Puig de conseller d'Interior, traiem filtre la porra com si fos un
l'arròs limpiat, fica-me-la pel forat. Ja no us passegeu gaire. Deu ser per les retallades, però a Reus pots comprar droga a totes les cantonades. Hi ha un cas com el No m'emprenyeu, desgraciats, que cops de porra són tu. Sus metré 4 tiros com va fer el rei Abel. Què li passa a aquell vell que no para de fer-me guinyo? El burro va ficar l'ull dintre del dit del Mourinho. Vinc d'una missió important. Que n'hem fet una foguera d'una plantació de droga que hi havia allà rasquera. Així vau ser vosaltres que vau fer aquell percal. Que no ho era marihuana, que era un parc natural. Era mig fumada. I no sé a qui hi d'hòstia. Tant me fa si són menors com ja el País Valencià. Pareu de tocar els collons! Una tortura us espera! Us faré mirar el cartell que han fet de guany per servir! No! L'esperança guerra us requisarà els xiulets! Que ja no los feu servir! Que no se us posa dret! I a valtros, conte dames, us fotré dins dels panys aquell trofeu horrorós.